Aconsegueix en exclusiva amb La Vanguardia el llibre Domina los malditos phrasal verbs ingleses amb l'efectiu mètode Vaughan. Enriqueix el teu anglès i assimila els phrasal verbs d'una manera més natural per dominar un dels recursos de l'anglès que més utilitzen els nadius. Domina la clau de l'anglès. A partir d'aquest dissabte, per només 14,95 euros, amb La Vanguardia.